El número 315 de la revista La Femosa correspon als mesos de novembre i desembre de 2021 i està editada per l'Agrupació Cultural La Femosa d'Artesa de Lleida. En aquesta ocasió conté les seccions habituals del Pòrtic, actualitat artesenca, entreteniments, cròniques del Club de Futbol Artesa de Lleida, la fauna del terme, la parròquia d'Artesa, joies del patrimoni etnogràfic del terme, caliu científic artesenc que tracta sobre el bronze, Domus Domini, amb missatges sobre la paret, i la secció de poesia de Maria Assumpció Cornador, així com un reportatge sobre les llums nadalenques del poble. També publiquem articles dels col·laboradors habituals, Roger Gil, Antoni Garrós i Laura Ferran, així com un article de Joan Ramon Oró sobre un viatge al Japó. Incloiem un interessant article de la col·laboradora Eulàlia Solà sobre pagesia i feminisme i, per últim, un article de Josefina París sobre la darrera carta enviada per un soldat des del front al seu germà d'Artesa.